Doncs tenim aquí amb en Sergi, el vicepresident dels Marrecs de Salt. Molt bona nit, Sergi. Hola, bona nit. Moltes gràcies per atendre la televisió Vila de Salt, que això no ho fa tothom, el d'atendre'ns, vull dir. I explica'ns una miqueta la vostra andadura, no? Perquè quants anys tenim ja de Marrecs aquí a la nostra vila? Doncs l'any passat vam celebrar el 15è aniversari, vam fer uns quants actes, aquest any per tant és el 16è. És a dir, portem 16 anys fent castells i de mica en mica va arrelant la tradició. És a dir, és una cosa que va venir del sud, era molt més tradició de la zona de Tarragona, i doncs ara ja que portem 16 anys hi ha diferents generacions que han anat passant per la colla. Hi ha hagut gent que ha entrat, que ha participat, gent que l'ha fundat i que ara no hi són. En canvi hi ha hagut gent que mai havia fet res i que aquest any, per exemple, han vingut i descobreixen el món dels castells, veuen les diferents construccions, passen bé, etc. I quin és el secret de tenir tota aquesta gentada que estem veient aquesta nit aquí al vostre local, no? Perquè la veritat teniu, i això s'ha de dir, una capacitat mobilitzadora bastant important. Quin secret utilitzeu? Ostres, intentem fer moltes coses. És a dir, avui, per exemple, ja heu vist que han vingut els Teràpia de Xoc. La setmana passada, fa 15 dies, hi va haver una festa major, vam fer concert també. Intentem fer moltes activitats. És a dir, gairebé cada setmana estem fent alguna cosa. Una de les coses que es veu de lluny, però poder es veu, és aquell castell, que és una espècie de desmuntable. És com en petit paper, o en paper que cada dia donem una peça. I la gent, per exemple, que va venint a cada assaig, l'últim assaig s'endú, ja pot fer tot aquest desmuntable amb peces, que és un castell de paper. Intentem pensar moltes coses i la clau, sobretot, és que la gent s'ho passi bé. Aquesta és l'última clau. És a dir, si la gent no s'ho passa bé, no vindran. En canvi, si venen aquí, hi ha aquest punt emocionant del fet casteller. I a més s'ho disfruten, s'ho passen bé. Pensa que ve gent que ve des de totes les províncies de Girona, tenim gent, des de Baix Empordà, la Garrotxa, Alt Empordà, Gironès, Pla de l'Estany, la Selva, etc. Estic fent una mica de comercial, quasi, però realment és el que tenim. Sí, i a més, teniu una cosa molt important, no? Que és el que venia parlant amb els companys durant el camí, no? Que fer una cosa molt important i sobretot és potenciar el treball en grup, sobretot pels nens, és una cosa que per la seva vida, pel transcurs de la seva vida, els pot anar molt bé en el seu desenvolupament. I això jo crec que cal felicitar-vos, no? Perquè en una societat cada vegada més individualitza, el treball al grup és important. Sí, el fet casteller, els castells, el fet casteller, els castells impliquen una gran necessitat de treballar i de confiar en tots els teus companys. Ara, per exemple, estem a punt de preparar un castell, que és un folre en aquest cas, que és el que puja bastanta gent a sobre de la pinya. I aquí es necessita que hi hagi molta confiança entre uns i els altres. Dient això, Jordi, jo hauria d'anar també a fer el castell ara. En Sergi ens ha hagut de deixar perquè ha tingut que pujar a fer un meravellós castell i ens faltava fer-li un parell de preguntes més. Bé, i aquesta temporada què? Aquest estiu què? Quins plans teniu? Ara vinc més suat, Jordi, perdoneu. Aquesta temporada, sobretot el que volem fer és seguir amb el creixement que vam aconseguir la temporada passada. L'any passat vam aconseguir descarregar el 4 de 8, ens vam quedar a les portes de descarregar el 3 de 8 i ja portàvem tot l'any passat assajant un castell que no sabem si arribarà aquesta temporada o la temporada que ve, que és la Torre de 8. Per tant, aquests serien els dos objectius reals, que és el 3 de 4 de 8, consolidar la Torre de 7 i sobretot treballar de cara ara o més endavant, quan toqui, que arribi el moment de poder fer una Torre de 8 en folre que a la colla no l'hem pogut fer mai. Això depèn sobretot que vingui gent. I que vingui gent sobretot depèn que hi hagi bon ambient. I per tant, com que de bon ambient ara mateix n'hi ha, i hi ha ganes de fer coses, hi ha ganes de tirar endavant, hi ha molta motivació, doncs creiem que és un dels objectius que, si no és aquest any que ve, aconseguirem. I dius de venir gent. Per tots aquells que vulguin venir-se a apuntar a la colla, on han d'anar, què han de fer? És molt senzill. És a dir, estem aquí a la Coma Cross, allà a Naus Guixeres, número 8, darrere la Sèquia, i som cada dimarts i cada divendres. Els divendres és de 9 a 11 i els dimarts comencem 3 quarts d'hora abans, de 3 quarts de 9 i acabem a 2 quarts d'11, també una miqueta abans. I simplement han de venir aquí. El fet d'entrar aquí al local és un local que fa un parell d'anys que hi podem ser. El fet només d'entrar al local, algú o altre els vindrà a rebre. Per tant, sempre hi ha gent allò pendent de veure si hi ha alguna cara desconeguda i serà tan senzill com posar-se la faixa, una faixa que li deixarem els primers dies, i de seguida acostar-se al castell i participar. Encara que no en sàpiguen gens, és una cosa que s'aprèn molt ràpid.
Doncs Sergi, moltes gràcies per atendre'ns, continua treballant com a entitat, que això és molt important, i això, moltes gràcies, a disfrutar d'aquesta nit i segur que ens anem veient aquest estiu, tant per aquí per Salt o allà on sigui. Molt bé, moltes gràcies. A tu per atendre'ns.